pour cette année, Catalogne est région mondiale de la gastronomie. Et on a été invité à Montréal pour faire un repas, un dîner au centre Sanac de Montréal. Em dic Laia Coma i porto amb el meu company el Roger al restaurant Mare de la Font de Solsona i hem vingut aquí al Quebec a descobrir aquests mercats tan espectaculars que hi ha. Em dic Roger Vilaginés i soc cuiner de Solsona i hem vingut a Jean Talon a comprar els ingredients pel sopar que farem aquest vespre. On est des chefs catalans et on fait un dîner dans un centre culturel et on fait cuisine catalane mais avec des produits québécois. Vale, llavors necessitem ceba normal i ceba dolç. Vous avez un oignon qui soit doux, qui soit... Ça va être ce rouge-là. Ens ha encantat la sorpresa de que hi ha molts productes comuns, que no serà molt difícil adaptar aquests productes a la nostra cuina, a més nosaltres som una zona de muntanya, de Solsona, i aquí, com que és zona freda, trobem moltíssims productes en comú, pomes, patates, porc, hem trobat fins i tot bolets i podem fer unes bones receptes amb aquests productes. Vale, va, anem-hi. Fruits secs, tomàquet, bacallà i després el del porc. Hòstia, hi ha pallarès! Quina gràcia! Mira! Hòstia, hem de fer una foto. De fet, són els nostres ganivets. Vull dir Això fa moltíssima il·lusió, Sí, fa trobar el molta pallarès gràcia. de Solsona aquí. Quina passada. Agafem, què ens fem? Un parell de tomàquets per... Necessitem 4 per escalivar i després el pel pa amb tomàquet. On voudrait des tomates? Sí, ce sont les plus mûrs. Potser una de les coses que he trobat en comú i és que Catalunya al final és una terra de pas i és una terra de trobada de cultures. I tinc la sensació que Montreal també és això. On veut de la morue salée? Ens explicaven que aquí el bacallà salat en tenen i arriba per influència dels portuguesos que ja viuen aquí i que en consumeixen. Per tant, gràcies a això trobem un bacallà salat de qualitat i podrem fer una esqueixada de bacallà. Bonjour, on cherche un peu de poivre rouge. Piment d'Alep. Aquest pica, no? O què? C'est piquant? Oui. Sí. No, picant no. Et vous avez quelque chose qui soit doux, qui soit pas piquant? Absolument. Hòstia, mira, tenen el llibre de la Maria Nicolau. En francès. Sí, li vaig regalar a la Laia fa 3 anys Sí. per Sant Jordi, en català. I aquí venim a buscar la papada, Vale, que hem vist abans, aquesta cansalada del coll fumada. genial. Est-ce qu'on peut peindre? Voilà. On peut ça. Una papada que es veu fumada, increïble. Cette pièce s'appelle Bajou. Oui, c'est ça, parce que c'est le bas. Ouais, ouais, ouais. On en mange aussi. Merci beaucoup. Això, potser? Ja ho desossarem una miqueta Aquesta o és què? més petiteta, sí, la desossarem. Sí. Sí, perfecte. Val, genial. Ja tenim tot. Jo crec que sí. Perfecte.